Molt bé. Així com per obrir la botiga, la primera del 62, no li va fer falta demanar ajuda? No, sí, no. Per l'altra gran, sí. que va fer prestatgeries noves de ferro, la dels anys 70, no? Això m'ho va posar, bueno, les estanteries baixant de l'empresa. De la BG. I havia de pagar en xau. I això muntaven. Sempre costava millor de preu i per ahí. I va demanar vostè un... No, els 40.000 peles aquella volta va ser per la primera. L'altra no vaig demanar res molt, la cadena mateix m'ho va posar i jo vaig amortitzar la mateixa cadena, així com portant els pedidos. Molt bé. Anàvem amortitzant, que era 10 milions, sí. 10 milions? En aquell temps. Quan? A l'any 70? És que vaig fer la botiga, la vaig fer a Nova York. Però al final? En una fusteria. I quin any era? Per això ja era l'any 70 o per ahí. I ho va amortitzar en quant de temps? En un any i mig, quasi tot allò, després anàvem... Però ahir se li van donar el premi, no m'estranya. És que l'avantatge de fer espantanos d'estos n'hi havia molta i no es que ho compraven tot i anaven al supermercat. Després anava a comprar verdura, pujava en una furgoneta que tenia, encara no l'havia descarregat, pues, allò em costava 2 o 3 peles i després jo venia de 8 o 20. Claro. Era un 80%. Sí, la verdura sí, lo que pasa es que la que te quede te... Y claro, es que aquí al pobre se feia, en realidad no es part del pobre, pero fora se hubiera comprado. Claro. Y después la fruita que tenía meva, pues también me la venía allí, y una idea. Molt bé. Molt bé, o sigui que treballant... Sí, molt bé. i a darrere va arribar que, bueno, vam treballar en això després van venir uns inglesos, s'ho van quedar ells i posaven Dixo, en vez de BG, Dixo. Dic, D-I-C... Dixo. D-I-C-S... D-I-G-I-S-A, Dixo. I la cadena BG se la va quedar Dixa. Bueno, quan posar ells això i nosaltres després quan aquesta gent ens vam quedar mal, bueno, no vam quedar mal, vam fer un brest aquí perquè pagàvem els danones a les cases que ens servien, el segon que no pagaven vam fotre un follón de por, com que van a l'aigua allò. Entonces vamos a juntar entre los jefes que están ahí, que éramos amigos, y será entre los quants, vamos a juntar 90 socios. Y vamos a posar l'I7, bueno, l'I7, que vol dir a l'I7 7 províncias, y portarem 7 províncias, que tinc l'escut a casa, sí. A l'I7, 7 províncias. Ali, A-L-I? Ali, 7, no sé. Tienen 7 províncias. Cada província està posada allí, estan a casa perquè s'ensenya que tinc un quadre allí. I allò ho vam muntar, després és quan... Però vostè va tindre una responsabilitat... Després va ser quan vam fer més ganàncies allà. Perquè vam començar a treballar, ens dedicàvem a altres, les compres altres, entre tots els socios. Teníem les tendes igual i qui el volia posar-la, ara, que no tenia res que veure en les accions nostres. Nosaltres ens ho vam dividir. I vosaltres eren com una cooperativa? Quan les accions no van tenir que volia treballar allí, li donàvem el tant per cent i tal. I nosaltres pues, després ens ho vam vendre, però amb tan bona fortuna que ens ho vam pagar, però com ho vam jubilar, ho vam vendre i ens ho vam pagar els catalans, que per cert, la marca... Els van pagar bé o mal? Bé, bé. Se va donar una idea que no m'agrada. És a dir, que vostè ha tingut prou... Per cada millor que tenia posat allí, que em donaven de 8 i mig. Van anar de forta. És a dir, que vostè va tindre un període mal perquè l'empresa Dixa, aquella anglesa, va quebrar? Bueno, ens donaven el tant per cent que ens tocaven, no és que a mi no fes, però que va anar mal i vam tindre que al després muntar un altre i preparar un altre. Vostè va tenir algun càrrec de responsabilitat en la cooperativa Ali7? No. Ara sempre considerem com que havia venut més, eren preferents, i a més, és que la dona sabia guisar molt bé, que quan venia el jefe, ni que anés a casa a veure totes, perquè n'hi havia diverses a casa. I per ahí sempre, jo me podes preparar que va a comer a casa, sempre venien a mi. I en ell i jo vam muntar això. I vam muntar amistat en ell.
És a dir, que vostè va ser un dels promotors de... Quan se veuen que l'altra empresa anava malament, vostè va ser un dels que van iniciar... Estava muntant una immobiliària, inclús que és nostra. També? Però vostè en qui? En esta, la cadena nostra. Los que eren socios, com que tenien producció, pues... I mos va anar bé perquè hi ha coses que... Mira, hi havia un d'això d'Autebó i volia muntar l'almacén allí. I un que va anar a l'aigua ho va donar donat allò, 28 milions. Nosaltres sense pensar ho vam comprar per fer l'almacén, claro, perquè un almacén d'estos és de categoria, no m'entens? I que barbaria que van fer i ho van fer urbanitzable. Al fer urbanitzable, saps com vam treure altres? 330 milions. Pues vostè ha tingut la sort de cara. Allò va ser ja el golpe. Vostè ha tingut la sort de cara, en el sentit econòmic, no? En el personal també, perquè estaven en la seva dona molt units. Hi havia un d'aquí de la Polariza, l'Antonio, que era un descompte. I ho van fer i allí vam començar ja... Bueno, però sempre han treballat molt, no? Clar. Hombre, jo moltes vistes el guatenir de fer taxis i portar parteres per ahí i tot, 3 o 4 dies sense dormir me passava. A la setmana? No, a la setmana només. A quanto pagues si ves en seguit. I cada any ja ho feia molts quilòmetres, però cada any el cotxe. He tingut un munt de cotxes que de por. Jo havia de buscar, en vez de fer 300 o 400 quilòmetres entre 3 anys. 300 o 400.000? Però no n'has de rectificar. No m'entens? Per un altre. Jo ne faig 45.000 a l'any, que és molt. Ara no, que tingués el horari que m'ho van fer, jo em vaig comprar un Sara, perquè l'altre no fa que vos cotxe. I això ne tenia un panal al camp. Teníem la torre que mitjaven, la quadrilla, ho vam fer allí, que era com a casa, però que a prop, en vez de la playa, pues per anar a la playa nosaltres no. Que també tinc de esperar que tenen de categoria, perquè l'Hospitalet i tot això van muntar uns... I se la va fer? Uns llavors nostres que eren també fontaners, i posava per tota la playa, enganya algun carrer, que posava Hermanos Guerrero, y claro, desde la Pineda hasta allá ho han muntat tot. Y esto se van a hacer també multimillonaris. I la torre se la va fer aquí al poble? Sí. Està aquí, a Marquès de Dos Aigües, uns 250 metres més avall. Molt bé. Pues... sí, d'horaris a la botiga, quan vostè comença, per exemple, la joieria, la primera, quin horari feien? Mira, l'horari a la joieria no hi havia horari. Però quan vam començar, com que els mineros marxaven al tren i marxaven molt pronte, a les 6 del matí hauria d'haver. Això com va començar la botiga? En la joieria què era? Que la gent que volia picava a la porta? Bueno, ho venien a tentar les hores, que no li corria, per això no m'entens. Però vostès obrien la joieria a horari normal, de comerç? Però sí, a l'horari, quan anaven els mineros marxaven tots i els de dilluns, creu, carregant, i anava el tren que no sé com no es feia malbé, als topes, no m'entens? És a dir, que a partir... I venien a comprar a les 6 del matí per marxar. Que marxaven de dilluns a dissabte. A dissabte. Després no hi havia horari. El pare de minero i moltes vegades tenia estat i arribava el dissabte a altra hora de la nit. No és com ara, que... Ara treballen a la mina i són senyors, pot passar alguna cosa. És a dir, que no hi havia horari ni per la botiga ni pel minero. No. O hi hauríem diumenges i va començar a aconseguir que no obrisquessin, ja saps què passa, un poble. Diumenges i tot, si et demanaven i la gent són impertinents, hasta per una escaldina de puta, que no. No n'havia callat, com que pagaven a mi, a fi de cap. Perquè volies ser clients. Exactament. Així que vostès obrien, a partir de ja que té la botiga de comestibles de l'any 62... De primer, després no, ara a Radea normal nosaltres obríem a les 9 i però de primer a les 6 del matí. Tots, però el dilluns, quan hi havia miners. Dilluns i dies que tocava també, uns dies. Després era tremendo. Però bueno, rendia i havia gent a la botiga, pues... I les dones de 40 no necessitàvem molts de cada classe. I no tenien ajudant ni res? No. A mi la nebodeta que va fer més gran, no l'ajudava, però
I els diumenges quan van començar a no obrir, els diumenges? Bueno, això va passar bastant, va passar molt, perquè totes les tendes, com que n'hi havia tantes, no m'entens, obrien a l'hora que volien i els diumenges i tot. I ara vam mirar de posar-nos i almenys els diumenges no obrir, encara n'hi havia que alguns se camuflaven. Clar, perquè vostès durant tot aquest temps tenien, jo què sé, algun hobby, algun temps lliure, feien altres coses a part de treballar? Hombre, també, és que en la cadena també teníem viatges. Molt bé. Entonces pues va haver una noia a la botiga i està la mare, que sol per vista, perquè la mare no. I la noia aquella i nosaltres anàvem de viatge. Hem estat per Canàries, per tota Espanya, per tots els costats. Molt bé. En viatges per la mare, per mig de la cadena. Molt bé. Promocionaven i ens costava 4 reals. Les cadenes ens pagaven alimentació. A Canàries, pues Furdesa i tots estos, anem a menjar un hotel, te'l pagava, per exemple, Furdesa, no? I damunt de la taula, quan saps del menjador, ja trobes un regalo, una volta una pluma estilogràfica, i a les dones una altra, o sigui que ho preparàvem molt bé. Molt bé. Allà a Rodeo, quan no deixem un poc. Això? Què era això? Insecticida. Saps que estan les maquinetes aquelles que s'amplien antes? No t'acordes, això no ho has vist. Te'n compraven un quart d'algo que cap aquí, que porta el tap, destapaven, això ho posaven, i quan hi havia mosques, doncs ho enfocaven tot, és perfumat, que és el sol venia jo, bonanza, i en tinc. Y esto es el ruido de una goma, José María. Hay casetes así, ponen unas casetes así que no hay así. Y n'hi havia de freixa i de tot. I això es venia i solim això de freixa també va fer ahí. Perquè li corre venint de totes classes, jo teníeu enganya de pepernit per d'allò. I això que tinc uns nebots que m'han anat agafant tot, Me va quedar whisky, me va quedar tot i com venen tots ho van... Se n'emporten, i quan tinc jo de venir, que tenen que me ser la tinc. Entonces, però de tot, de pelicos de tot. I sabons? Sabó de tot també. Hi havia el que es feia a granel també, que es venia en polvo, en vez de polvo se van anar en les garrafetes, també se venia per sol també. Tot això se venia. Lleis condensades de 50 classes, després hi havia la de Castell, la lechera, que no es pot aquell, el condensat. O sigui, jo t'he venut de tot, tambors de color, de tot. No hi ha cap cosa que no sé com que de casa. Llibreria, perfumeria, tenia de tot. Què pots? Sí. Con la sardina anava aquí, anem poniendo l'hotel, anaves a la bodega, una quadrilla, o la comprant mitja o sencera, i anar menjant sardines i cantant i provant aquí, este ranci, esta casa, perquè tots els vins se posaven a casa. Aquí se'n venia poc, no m'entens? I un carretelló a casa n'hi havia quan hi havia 2.000 litros. I tot era per casa, on se feia bé, i allí, com que no tenies altra cosa, doncs venies d'això i borratxera que te crió, no hi havia la tele, i a la bodega cantant 4 jotes i menjant sardines. I és la feina de després, no m'entens? Molt bé. I això que t'he vist aquí, això també, és perquè s'emplea això. Sí, per què? Que venien a les botifarres i la botiga que es feia. Ah, molt bé. Veníem a la tenda també les madeixes que es fa al botit, que baixava de Manxón de Càspic. Noi que som molt amics, també ha fet fortuna en això. Té uns almacenes grans allà dalt, poble industrial, i això era per lligar les botifarres o xorizos que s'empleen les madeixes. Que també alguna de les havia donat jo, perquè tot això venut tot, i els pots estos que n'hi havia de Castillo i això tot. N'hi havia estos de gran, de Benín. Ara això és per la verdura. Molt bé. Aquí no era verdura perquè no feia quan les portaven en el camió que venien a casa por ahí perquè no es xafessin, no m'entens? I portaven en aquestes caixes.
I los ganyims què eren i com se servien? Pues és com un peix que és salat, molt salat. Se dessalai per fer amanides. No m'entens, per fer amanides i per ahí. Que en casa en ven ara. Aquí no sé si entenen, però tu vas al Canyes i per ahí on he vist. I los ganyims, però era el peix complet que seria ganyim? Eren com a tacos, com si fos atún. No m'entens, eren tacos grossos. I allò se desmigaia i se traia del envase. És com a tacos si fos atún, però que no era atún. I allò era molt salat. Ho salaven a salmorra i tal. Quins calendaris són de la seva botiga? Los dos que toquen. Aquell està a nom de la dona, que està a nom de la tenda de la dona, que el van posar en 70 operai. I jo em vaig posar d'agricultor, que si estem els dos al front. I el primer és el que estava encarregat i l'altre el que està allà amb la dona. I aquell petitet també. Sí. I el barbador s'agarra la canya, doncs se clava aquí, pam, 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 i se fan treure de les tiges d'estes. I això té un molde, que s'hauria de tindre aquí. Un molde, i es claven les costelles que es diu, les manilles d'este, i després va donant voltes i tu li vas, a quan tenen d'això set, li vas posant el que es va de això, les canyes d'este, que es barren pel mig, no m'entens? Se fan les de 3, n'hi ha que són de 4 i les d'espigues. No m'entens? Quan passen per aquí, la canya se divideix en diversos trossos. I això és el que anem posant, i després hi posarem això, que solia ser l'increment d'això, per tapar els forats, perquè queda de la nata, com és això. Se li feia un cul de gest, s'amuntar i el trobaria, està. Després s'arruixaven en un líquid que s'havia fet de la mesa. I a comprar-lo, com va ser una deixant, marxa, com marxa una mare, arrastra amunt, que és la reina. I allí posant un líquid després que és de mel, i a quan sentia la voz se n'anava per allà i se poden entrar, no. I llavors les vist plegat pels faixaires de les cases i per allà. Però quan sentia la voz se'n va anar a instal·lar-lo. Molt bé. Quan es pleguen, doncs posen una arna, tot això, i en pleguen, si n'hi ha una fatxada, i posen i allà s'aguanten. I l'arna, de què la rebosaven? Després de fer-la de canya? D'excrements també, no? De què? D'excrements. Sol ser de l'animal, però el millor era de vaca. Llavors no tenia de mamia, cada cosa. No m'han dit que l'arna se fa com una pasteta, se va posant i toca. I això queda molt bé. Has de tenir el mirall que no tingués porqueria i es cau com bien així que totes les d'això i està a la mel. Entonces traen los de esos que es dos de la reina, que solo queda una, i pujar i en això tallar les coques, després de fer fum i fer pujar les abelles perquè marxés del panel, no m'entens? Creo que en això se tallaran. Que la vora ja està la curveta esta i es tallaran. I en esta la punta se pujaran les coques per allà, s'agarraran i es posaran. Se solien apretar el mar. És que fent a casa. Ja dic moltes veces. Però això se posaria aquí i això a la velocitat traient tota se fer rodar i a la velocitat traient tota la mela. No m'entens? Després se deixa plogar que baixés per aquí, s'aclarís, i tot el que baix és el que queda. I a veure, m'entens? Que també se feia mà i es posaven un bal d'estos i posaven aquí com una corbetora. I les boles que quedaven fetes de mà anaven sobre la meva avall, i esquerra ja quedava posada. I aquella era natural. Millor que no era això. I encara se feien moltes coses, mostillos i coses de les boles que feien, no m'entens, ho bullien, i encara feien mostillos i coses de les antes. De la mateixa mera.
Aquestes són de les de fusta, aquestes són de l'abuelo meu, de la que feia sempre, que les feia la major part d'ell, i anava molt bé. I per fer el fum, per això s'empleava, se coneix una d'això de dins, i allí antes se feien un moble i s'encenia fàcil, li feien el foc i les cabelles anaven fent totes per tant. I el molde, amb quin material feien? El molde, com el feien? De què? Pues qualque cosa, com si fos un panel, no m'entens, s'apretava i en la mà mateixa podia fer. Com que agarraven el que feia la barba i l'apretaven i feien un moldet i quan se secava, allò que empleaven, perquè havia d'estar en sec, si no, no l'encès. I allò fa un fum que totes les aves que el vol estar i tiren per tant. Però ho feien amb excrements? L'excrement de les vaques. Molt bé. I això ho giren al revés i és quan tenim les coques. En això. Les coques, què són? Les pares de la merda. Perquè des d'aquí solen anar en arilles. Veus? Aquí van allí. Però aquí no hi ha cap d'arilla. Aquí se fan ells. És natural. Aquí les coques se les fan ells. No m'entens? I això tenia i prou. En plus d'això ens agrada molt. Això ens agrada molt. Els fan aquí, ens quedarà, i aquí ens agrada molt a la vera. Això està en el fusta. Els quadres. Això se diuen quadres, no? Sí. I n'hi havia moltes cases de rau. Totes això, aquí se'n feien moltes amors. Que tenien la major part de gent, ho tenien aquí totes. I són el seu bisabuelo, que li diuen Mano, de Cal Mano. Sí. Expliquen l'anècdota eixa del Romer. Però quan feia algú Romer verd, a l'abuelo li sabia molt mal, i si jo tiro el Mano, ja veràs què passarà. Perquè el Romer verd treu fort i és el que fa la merda.